I aquesta setmana s'ha presentat el programa de la tercera edició del Reus Cultura Contemporània, amb una edició que es consolida una vegada acabada la pandèmia. Aquest festival comptarà en aquesta edició amb més de 25 actuacions en diversos espais de Reus: el Jardí de la Casa Rull, l'Absenta, l'Ús Submarino, el Racó de la Palma i altres entitats locals com la Bullanga. Alguns dels artistes amb què comptarà la programació són Impuls, Manguata i Espada Maceta del Camp de Tarragona i l'Enando l'Areu Escampa de la resta del país, entre molts altres. De fet, des de l'organització destaquen que aquest mateix any els concerts s'allargaran fins al mes d'abril, fent que el festival duri més de mig any. El canvi principal per mi és que serà la primera temporada tal com l'havíem plantejat, és a dir, que comenci l'octubre o el setembre avui i que s'acabi el maig, és a dir, que serà una temporada completa que agafa 2 anys, i de fet avui us presentem la primera part, però al desembre o principis de gener esperem presentar-vos ja la segona part de la temporada. Això seria el principal, que és per això que aquí hi ha 14 concerts, però probablement a l'altra part n'hi haurà 14 més, així que veurem unes 30 bandes al final, no? Que fins ara ens havíem hagut d'adaptar a la pandèmia, i el primer la vam fer d'abril a juny i la segona no vam poder fer l'octubre a desembre i vam començar el febrer o el març al final, ja no recordo quan, i vam acabar doncs, fa bastant poc, no? El maig de l'any passat.